Sergio, que ha fet un debut espectacular amb el seu llançament màgic anomenat la Guspira dels 7 colors, s'enfronta finalment al seu gran rival, en Torau Sutenkaku. Al principi, en Torau era un jugador fred i calculador que basava la seva tècnica exclusivament en la informàtica. Però la Yuki el fa canviar de manera de ser i això afecta la seva tècnica. Fent servir el cos i la ment, en Torau connecta un llançament d'endom, tot i que la batada no és vàlida, i això estreny els lligams entre tots dos rivals i amics. Al mateix temps, arriba al Japó un altre rival temible des de l'altra banda de l'oceà Pacífic. Landy, el misteriós rival, desafia en Dom. Visca! Ja han començat les vacances! Podrem anar a nedar, anar d'acampament i no anirem a l'escola. I sobretot no ens haurem de llevar d'hora. Com m'agrada anar encara a primària. Però pensa que tens deures, Tu creus que em preocupen gaire els deures? Segur que els meus amics dels Giants m'ajudaran. Els dels Giants t'ajudaran a fer els deures? Quina sort! Sí, el senyor Ara, el senyor Komada, el senyor Nakata. No n'estic tan segur que em puguin ajudar. Jo ni tan sols hi penso en la tortura dels deures. Podré jugar tant com vulgui. Però el teu entrenador també et farà jugar partits, oi que sí? Partit? Ja no hi pensava. Ets jugador professional, que no te'n recordes. Esclar, pensa que ets un llançador de relleu i que has de complir les seves expectatives. Sí, no cal que m'ho recordis. Si volguessis, també podries deixar de ser professional, no? No és tan fàcil, Tot té els seus inconvenients. Adéu, bona sort. Adéu, Dom, que vagi bé. Adéu. Ei, noies, voleu venir a la piscina amb nosaltres? Sí. I jo? Això no pot ser. Trucaré al meu entrenador immediatament. Estadi Yokohama. Llança! Vinga! Ben fort! Ben lluny, va! Bona! Fugita, digui. Què? Vols que et deixi fer vacances tot el mes d'agost? No em truquis a la feina per aquestes bestieses. Has de ser més professional. Vull que et preparis pel pròxim partit del Tokyo Dome. Ho has sentit? Quan no vol entendre les coses, no les entén. Aniré a parlar amb ell cara a cara. Vols diners? Però, home, si fa molt pocs dies que et vaig donar la paga d'aquest mes. Sí, ja ho sé, però necessito diners per agafar el tren per anar a l'estadi Yokohama. No pot ser. No pot ser? Ei, germana, que em pots deixar 1.000 iens. Escolta, germanet, em faig la cara de deixar-te 1.000 iens? Rata! Per culpa d'aquelles ronyoses haig d'anar a l'estadi amb bicicleta. Urboi, fora! El meu camió és el millor. Ei, tu, surt del mig del pas que t'esclata! Estàs torrat o què? Ostres, si era en Dom, aquest. Va. Potser hauria de deixar el beisbol i fer-me corredor de bicicletes. Segur que ho guanyaria tot. Ai! De què pregunta aquesta? Vol que ens piquem o què? Doncs ara veurà. Ella s'ho ha buscat. Pensa ben! Ja t'atraparé, ja! He guanyat jo! Oh, no! Ai! Has vist què m'ha passat per culpa teva? Si no m'haguessis fet córrer tant, no... Don't worry, noi, no passa res. Que maca. Va, posa't res. Ja m'ha donat la mà. No sé què fer. Soc americana, my name is Melody. No t'has fet mal, oi? No, ho sento, però no sé parlar anglès. My name is Melody. Melody? Melody? My name is Dom. Doncs molt de gust de
coneixes. Em sembla que t'he vist abans. Tu ets el nom que fa de llançador als Giants. Tens el número mig, oi que sí? Bé, tot això és per tu. Pots menjar tot el que vulguis. Thank you, it's more generous. No, això no és res, dona. No sé com acabaré de passar el mes. És igual, poder-me fer amic d'aquesta noia tan preciosa és molt més important que tots els diners del món. Parlem amb mi? Sí, com es diu en anglès? Oh, friends. Sí, és veritat, friends. Vols ser la meva friend? Girlfriend? Sí, això mateix. Quan ens hàgim menjat tot això et portaré a un lloc molt bonic. M'ho acabaré tot de seguida. Això és el Tokyo Dome. També en diuen la closca d'ou. Saps per què t'hi he portat? Perquè jo treballo aquí, sóc el llançador del primer equip dels Giants. La closca d'ou. Va, ara anem a un altre lloc, eh? Et portaré al parc d'atraccions de Korakuen. És que ja és una mica tard i hauria de tornar al meu hotel. Oh, quina llàstima. És igual, jo et portaré al teu hotel. Deixa'm acompanyar-t'hi. Mare meva! D'això se'n diu un hotel de gran luxe. La Melody deu tenir molts diners. Espera, Melody! Oh, la Melody! Em recordes? Sóc la Bàrbara de la revista musical. Hola, Bàrbara. Qui m'ho havia de dir que trobaria la gran promesa del piano aquí? Això sí que és estar de sort. Mira què porto. És l'últim número de la nostra revista. Tothom parla de tu, ara. Hi ha un article titulat Melody, la Mozart del segle XX, que parla del teu últim concert. Tothom s'ha quedat tan parat que hagis decidit abandonar la teva carrera? Melody, tots els crítics lamentem la teva decisió tan sobtada. Per què has vingut al Japó? Penses tornar a actuar? No, jo he vingut a fer turisme. Que bé. Sembla una entrevista, això. Si ho he entès bé, toca el piano. No m'estranya perquè fa cara d'artista. Ei, per què no et presentes ara que som nòvios, eh? Avui m'ho he passat molt bé amb tu. Moltes gràcies. Ja ens veurem, eh? Bye! És la primera vegada que una noia em fa un petó i jo també en vull fer un. Yamamoto, digui. Andy? Ets l'Andy que jugava amb els Blue Sox Amèrica? Així ets a Tòquio. Em pensava que no arribaries fins d'aquí un parell de dies. Què ha passat? Vindràs a Hiroshima demà? Ah, molt bé, perfecte, adéu. Tindrem un nou jugador americà. Ja pots convocar una conferència de premsa. Es diu Andy. És aquest noi de la foto. Té la mateixa edat que en Dom dels Giants. És una notícia bomba. Ja m'imagino els titulars. Un geni fitxa pels Cards d'Hiroshima. Ai, què fan, Dom? Ja és molt tard. No ho sé, ha dit que anava a l'estadi Yokohama. Potser s'ha perdut pel camí. Però no es perd mai cap sopar. A aquesta hora sempre apareix aginat o no aginat. La primavera hi ha arribat al meu cor. Dom! Hola, Dom, per què has vingut tan tard? Hola, ja sóc a casa. Que t'ha donat un cop molt fort al cap, potser? Un cop? No! Ai. Doncs així ha menjat alguna cosa que se li ha posat malament. Sisplau, germaneta, m'has d'ensenyar anglès. Anglès? Però si no saps ni llegir japonès. Escolta, mare, què vas sentir quan tu i el pare us vau fer un petó per primera vegada? Digues, et devia agafar fred i calor. Ai, poca vergonya, com t'atreveixes a parlar d'aquesta manera? Per què és tan idiota, Tom? Ara hauria de caure i s'hauria de trencar el coll. I ara fem-nos el primer petó de casats. Melody preciosa. Melody. No t'impacientis, Melody preciosa, que el teu dom et ve a veure de seguida. Escolti, voldria saber una cosa. On és la Melody, sisplau? Perdona que t'ho pregunti, Però oi que tu ets en Dom dels Giants? Què? Com pot ser que em conegui? Ah, clar, vostè deu ser un admirador meu. La senyoreta Melody ha deixat aquest sobre perquè te'l donés. Un sobre? Escolti, per què no m'ho llegeix vostè, sisplau? Jo no sé gaire anglès encara. Si em vols veure, avui mira la televisió a les 2 en punt, Melody. Que miri la televisió?
Gràcies! Esclar, com que és pianista, deu actuar a la televisió. Potser em dedicarà alguna peça i tot. T'estimo, Melody del meu cor. Es veu que ens han d'anunciar que tenen un nou fitxatge americà. Ha sigut molt ràpid, oi? He sentit a dir que és algú dels Blue Sox. Deu ser una notícia molt important. Sabeu qui parlarà? Segur que és aquell noi que vam veure a l'aeroport. Llàstima que el vam perdre de vista. Ja falten pocs minuts per les dues. Aviat començarà la conferència. Una mica de paciència, sisplau. Aviat sabran el que hem d'anunciar. Ai, són les dues! Ara veuré la Melody. Gràcies per la seva paciència. Els hem convocat per presentar-los la nova estrella dels Cars, l'Andy, que portarà el número 101. És tan bon llançador com batedor. Té totes les qualitats que ha de tenir un jugador de primera categoria. Els Cars tindran un jugador americà? Tinc un motiu especial per haver vingut al Japó. He vingut aquí a plantar cara en Dan Shinju dels Giants. Què diu aquest? Que m'ha vingut a plantar cara a mi? L'Andy farà el primer entrenament obert a la premsa molt aviat. Així vostès podran conèixer de prop la nostra gran figura. No tinc ganes de sentir a parlar d'aquest tal Andy. Jo vull la Melody, Melody on és? Andy, el jugador complet, fitxa pels Cars. La nova estrella americana és un gran llançador i batedor. L'Andy, l'arma secreta dels Cars, ha vingut a connectar els llançaments màgics d'en Dom. No ha sortit per la televisió ni tampoc és a l'hotel. On ets, Melody meva? Quin desastre. No trobo cap programa musical on hagi actuat la Melody. Dom, que no em sents? M'entregues fora, t'ha trucat en Torao Sutenkaku. Ha trucat en Torao i t'ha dit què volia? Ha dit que se'n volien als Estats Units i que et tornaria a trucar. Però què fas? Que no tens ganes de mirar el partit? Avui juguen els Cars contra els Giants. Estem retransmetent el partit La Melody. des de l'estadi d'Hiroshima. Lara i en Comat han fet 2 home runs i el resultat és de 2-4. Som al principi de la 9a entrada i els Giants ataquen amb 2 jugadors eliminats i la primera i la tercera base plenes. Els Cars perden, però ara li toca el torn de batre l'Andy, que acaba d'arribar d'Amèrica. Avui és el primer cop que juga al nostre país. Sembla més gran, però només té 11 anys. És increïble que ja jugués a la divisió d'honor del seu país. Ara podrem veure com es comença a escalfar. Oh, quin llançament! Els seus moviments són molt precisos. Ningú s'ho pensava, que aquest nou fitxatge sortiria a jugar amb els Cars avui mateix. Oi que no, senyor Egawa? És cert, ningú s'ho pensava, però tothom tenia moltes ganes de veure'l jugar. Quines qualitats diria que té? Potser no és gaire ràpid, però em sembla que domina molt bé el ritme de tots els seus moviments. Ha acabat l'escalfament. En Cromarty és el box del batedor. Comencem! L'Andy surt a jugar amb el primer equip el mateix dia que ha arribat al Japó. Sembla que ens trobem davant d'un geni. Té una mitjana de corregudes netes de 0,68 i no ha deixat fer cap home run. Llançament melodiós. Vull una melodia greu. Opus número 7. Molt d'Àngels Cantaires. Oh, sento com una música. Pot ser que la faci la pilota? Oh, quina melodia. Ostres! El primer llançament de l'Andy ha deixat en Cromarty completament en blanc. Segon llançament. Un altre llançament melodiós. Opus número 4. Nocturn de la Bella Dorment.
Un altre cop la música. Em torno a sentir estrany. No puc fer res. Strike 2! En Cromarty ha deixat passar el segon llançament. Què? Què et sembla aquest llançament? Quan sents el llançament melodiós queda sense forces ni esperit de lluita. Ets un llop sense urpes ni dents. L'últim llançament serà de forquilla. Opus número 13. Sants del Paradís. No pot ser. Que pari aquesta música. Strike 3, eliminat! No! Senyores i senyors, Landy ha eliminat en Cromarty. Que bonic! Ens ha demostrat que és capaç una estrella de la Lliga Americana. Sí, és sorprenent el que ha fet, sobretot perquè no té rapidesa ni força. Som al final de la novena entrada i Landy fa de batedor. El monticle del llançador Ian Kubata, que no ha deixat que li tornessin cap pilota. Primer llançament. Senyores i senyors, Landy ha deixat passar el primer llançament. Ara faré un swing rítmic amb un compàs de 3/4. Ja la tinc! Ha tocat, la pilota va cap a l'esquerra. Mentre la pilota vola, Landy passa la primera base i la segona. Ha passat per dues bases. Landy ha demostrat que és un bon batedor, a més d'un bon llançador. Què fas? El partit no s'ha acabat. No el vull veure. Dom, vols un tall de síndries? Me'n vaig a dormir, bona nit. Què li deu haver passat? Últimament està estranyíssim, aquest nen. No ho entenc. Avui la Melody tampoc és al seu hotel. Potser ja se n'ha tornat a Amèrica. Hola, Don! Què us fa que estiguis aquí, tu? Melody, on t'havies ficat aquests dies? No m'havia ficat enlloc. Vaig mirar la televisió a les 2 tal com em vas dir i he vingut aquí cada dia. Et volia demanar un favor. Demana el que vulguis. Per tu fins i tot menjaria pastanagues que no m'agraden gens. M'agradaria veure jugar vestit amb l'uniforme. Això és molt fàcil. Demà jugarem contra els Tigers i em podràs veure. Ah, que contenta que estic. Jo sí que estic content. Hola, sóc aquí, Melody. Hola! Qui és aquella? Sembla amiga d'en Dom, oi? Doncs ets. Mira quina cara de content que fa. No la suporto. I tant. Però és una noia preciosa. Què? Ei, Dom, ja m'explicaràs com ho haig de fer per trobar una nòvia tan guapa com la teva. Gràcies, gràcies. Segurament en Dom ha sortit a llançar avui perquè el partit és el Tokyo Dome. He decidit anar-me'n a Amèrica ara, però no tenia ganes de dir-li. Continua treballant, Dom. Tindràs notícies meves. Els Tigers estan atacant molt bé des del principi de la primera entrada i el llançador dels Giants en Mizuno ho passa força malament. Les bases són plenes i no hi ha eliminats. No sabem si els Giants canviaran de llançador. Sisplau, entrenador, escolti'm, per favor. Deixi'm llançar. No sent el que li demano, és una qüestió de vida o mort. Li dic que vull llançar jo! Ja sabia que seria que no. Canvi. Sortirà en Dom Sinjo. Pista! Els Giants treuen el seu trumfo, en Dom. Fixa-t'hi, Melody. L'eliminaré amb 3 llançaments màgics. Justament he vingut per veure això, per conèixer tots els secrets de la teva tècnica. Au, va, ensenya'm els teus llançaments màgics. Li demostraré que sóc un gran llançador i així voldrà ser la meva nòvia. Atenció! Sospira dels 7 colors! Aquest no és màgic, que em volies enganyar, oi? L'ha tocat! És un foul! Aquesta vegada ha anat de por. Tom, oi que li vols demostrar a aquella noia que ets un gran llançador? Doncs tranquil·litza't. Abans de demostrar-li a ella, ens ho has de demostrar a nosaltres. Així li agradaràs més i tot. Això ho va dir un vell filòsof. No m'ho he inventat. Llegeix, senyor Nakata? Em pensava que només li agradava el karaoke. El primer llançament no ha estat gran cosa. Potser no és tan bo com diuen. En Dom oblida el primer llançament i es comença a moure. Ara ja estic més tranquil. Mira quina botiga dels 7 colors!
Funciona com un degustador del seu color? Quin ritme i quina melodia! Strike 3, eliminat! Els Giants han superat de seguida aquesta petita ensopegada. Ho has vist ara, oi, Melody? Has vist quin home que estic fet? L'última del Pepur. Això sí que és un llançament màgic. Però estic segura que jo, vull dir, l'Andy, aviat el sabrà tornar.